Hola, què tal? Espero que estigueu bé. Vaig a fer una senzilla equació de primer grau, sense fraccions, per practicar i tenir-ho clar per quan facem una equació de primer grau amb fraccions, en la part final on s'ha de resoldre normal. Vinga, vaig inventar-me-la, espero que no acabi sortint res de raro. Menys 7x més 8 menys... Ui, que raro està quedant això. Menys 4 que multiplica amb menys 5x més 2 menys 6 més 4x igual, tancant parèntesis, igual a, doncs, per exemple, 3 que multiplica el parèntesis 1 menys x, tancant parèntesis, més 10. El primer que hem de fer és llevar parèntesis. Ja sabeu, si hi ha un parèntesis que en el que tenim un número que el premultiplica, el que hem de fer, ja sabeu, és multiplicar-ho pels termes que hi ha dintre del parèntesis. Tenint en compte el signe que tingui el nombre que està multiplicant el parèntesis. Una altra cosa és aquest parèntesis on l'única cosa que té és un signe menys davant, que provocarà canvi de signe als termes que estan dintre del parèntesis. Aquí tornarem a tenir un parèntesis que té un nombre que el multiplica. Haurem de multiplicar cada terme que està dintre del parèntesis. Aquest 3 és positiu, si no hi ha cap signe és com si fora positiu. I això és l'únic que haurem de fer abans de la part més fàcil. Menys 7x, aquí no hi ha res que fer, més 8 no hi ha res que fer. Ara començam, 4 per 5, 20, la x continuarà estant, menys per menys, regla dels signes, positiu. 4 per 2, 8, menys per més, menys. Canvi de signes del que hi ha dintre el parèntesis, menys 6, menys 4x, igual a 3 per 1, 3, 3 per menys x. Ja sabeu que si veieu una incògnita tota sola, a veure on està el puntero, que me du de cap aquí està el puntero, aquí és com si hi hagués un 1, d'acord? El que passa és que el coeficient 1 mai es posa. D'acord, i quedaria un menys 3x, 3 per 1, 3, la x continua estant, més 10. Ara és quan hem de portar tots els termes amb x al primer membre, tots els termes sense x al segon membre, i si canviem un terme de membre, l'hem de canviar el seu signe. Jo sempre començo pels termes que estan allà on han d'estar i després ja m'emporto els que he de moure. Menys 7x està on toca, més 20x està on toca, menys 4x està on toca. M'he de portar aquest menys 3x, l'he de portar al primer membre, per tant, li canviem el signe, quedarà un 3x positiu. I ja hem acabat. Termes sense x, sense la incògnita. El 3 està allà en el segon membre, el més 10 està allà en el segon membre. He de moure aquest 8 al segon membre, que quedaria un menys 8. He de moure aquest menys 8, que passaria aquí al segon membre com un més 8. I he de moure aquest menys 6, que passarà aquí com un més 6. Quina cosa curiosa i casual ha passat aquí? Doncs que, ho explico després, ho diré després quan arribi el moment. Quan arribi el moment de simplificar els termes del segon membre. Anem a simplificar els termes del primer membre, que són els que porten la x. Què quedaria? Vaig a veure si... que quedaria 12x, però vaig a confirmar-ho, menys 7 més 20 quedaria un 13, menys 4, 9, més 3, 12x. I el segon membre, què és el que vos anava a dir? Doncs que a l'hora de simplificar
sempre hem d'anar mirant tot i ens hem d'anar anticipant. Doncs que tenim dos nombres enters iguals però de signe contrari, que es diuen nombres oposats. No fa falta que els afegiguem a lo que és aquesta suma-resta que hem de fer de diversos nombres enters, sinó simplement els tatxam. Per què? Perquè un neutralitzarà l'altre i no fa falta afegir-los. De manera que només ens haurem de preocupar de juntar el cursor, de juntar el 3, el 10 i el 6, que quedarà un 19. De repàs de l'equació, aïllem la incògnita, el que ens ha quedat en el segon membre quedarà en el numerador, el coeficient de la x que ens ha quedat en el primer membre quedarà en el denominador, però quedarà en el denominador sense fer-li cap canvi de signe. 19 partit 12 és una fracció que no es pot simplificar, és irreductible, doncs això serà el resultat d'aquesta equació.